Ei, el Nades és el representant d'en Pepe, que és el nom del seu robot, i els integrants del seu grup són en Pau i en Ramon. I bueno, i mos contarem què ha fet aquí amb el seu bric. Nosaltres estem fent un camp de futbol i això està personalitzat. Per aquí, si ves la pilota, que l'agafi d'aquí, en tots els sons de tacte, per si toques aquest, gira a la dreta, i si toques aquest, gira a l'esquerra, i si no en toques cap va recte, i aquí també perquè se sostengui. I què hi va aquí de dins? Aquí de dins va la pilota de futbol. Quan tu l'agafes, la dus o per aquí, o per aquí, o per aquí. Segueix, Fèlix, segueix. Vinga, va. Gira cap allà. Després Venga, gira. No, Tomeu, no. Tomeu s'apreta un poquit d'allà. Tomeu. Moja que t'hi ha. Ui! Moja. No! Vamos! Calla, pica! Encara no! Recte! Ara sí! Al principi no anava bé, però perquè només no teníem enxufats els cables. I després ja anava bé. Després, he de dir que la seva programació ha superat la que teníem abans per els professors per fer aquest partit de futbol. Programar, construir, donar peces en els altres perquè construir no és el que més m'agrada. M'agrada més programar i construir.